Molt bones a tots, aquí Òptic Catalunya comentant. I bueno, aquest és un gameplay a Nuketown, a Demolition, i bueno, estic amb el meu amic Luna, /1700, que es presentarà ell mateix. Hola, soc Luna /1700, bueno, em diré Luna aquí. Que mira, aquí estem comentant el nostre segon gameplay. I bueno, què vols opinar d'aquest gameplay? Pues no, el gameplay no és res especial. Jo era l'host i com que tenia una merda de connexió, però els altres s'ho han menjat tot amb patates i bueno, ho vaig aprofitar i mira, em matava a 3 tiros, però Nuketown és un mapa que Si no campeixes no trauràs res. no treus res per molt que els altres tinguin una merda de connexió. Si no poses en aquesta casa o l'altra no trauràs mai res. I bueno, Demolition, que van tots a saco. Sí. Els que no són llestos van tots a saco. I bueno, aquí hem última batalla que em dius, bueno, meva fi. No sé per què et fiques l'última batalla, però bueno. Perquè me volia treure el tot. I bueno, da igual. Bueno, que el gameplay no és molt divertit, la veritat és de rato fer el mateix. I si voleu treure una partida en Nuketown, ja sabeu, feu això, perquè la veritat va molt bé. I bueno, aquí estem, l'última batalla dels soldats. Ojalà me la tregui. I bueno, Luna, què farem al canal? Bueno, principalment serà la saga Call of Duty, que és la que ens agrada més. Anàvem a comprar Battlefield 3, però al final res, no farem res, perquè nosaltres volem continuar la saga Call of Duty. Sí, perquè la veritat també de saber així com així... No és fàcil, no. diguéssim. I perquè els dos no, perquè la pasta... Sí. La pasta ara no és el millor moment per comprar-ho tot. És que són 150 paus, tio, que... Hòstia. Sí, aquí es 150. I bueno, jo el micro que em vaig comprar ja en tinc prou, no em aniré a comprar un micro a 70 euros, saps? Un headset aquell de 30 euros, tio. Va tot bé. Bueno, aquí... Faltava un per l'àrbitre o por ahí. Sí. No, faltaven 4. Però bueno, és que és una merda. Bueno, partida avorrida, però no us preocupeu, que... Vam aprofitar els punt dobles i els Nuketown 24/7, clar. Pujar a nivell no anava malament. No, perquè si treus el Prestigium aquest cap de setmana de Halloween, et regalen 50 euros per no agafar tots. I bueno, total anava com un desesperat, ja els hauràs abraçat, però bueno. Bueno, a mi m'ha faltat, crec que 2 nivells per pujar a Prestigi, o sigui que molt just, perquè de nivell 20 que estava, de Prestigis 4, crec, sí, 4, al nivell 48 que estic ara, pues, els punts dobles m'han anat molt bé, sincerament. Sí, pues, a mi, si t'explico quan em vaig quedar a 10.000 punts, que preferia quedar-me a 8 nivells que 10.000, saps? Bueno, aquest ha sortit de YouTube, que cabrón. I bueno, vale. També estem buscant gent per fer un comentari dual i així ens autopromocionem. I bueno, no sé si voleu, deixeu en els comentaris. I pensarem en algo divertit, perquè... Sí, bueno, ja hem conegut el de Community Cat i ara com es deia... Ah, sí. Cocter Rock, així. Cocter, sí, Cocter. Són molt bons pavos, ens estan animant perquè ho fem. I bueno, els donem les gràcies des d'aquí. Gràcies. No, és moltes gràcies a vosaltres. I també ànims al nostre canal, que la Community Cat ja té 200 subscriptors, em sembla. Molt bons jugadors. Sí, i també molt bones persones i bueno, si no sabeu qui és, doncs ja deixarem el seu canal a la descripció, suposo. Sí, no? Sí. I bueno, ja passeu-vos pel seu canal, que la veritat no us arrepentireu. I bueno, la partida ja veieu que està tacat el mateix. Sembla zombis. Ah, parlant de zombis, també penjarem vídeos de zombis perquè a vegades se'ns dona fins i tot millor que l'online, perquè, hòstia, són molt bons. El zombi, pues, mira, pues, coses així, Kino Ronda 50, coses així. Sí. Bueno, això dels nous mapes de Resurrection, que Dragon Epic no els té perquè vaig tenir un problema, els hi anava a passar, però al final em va entrar un hack i no hi vaig passar. Sí. Hacks de merda. Que cabrons, tio. Bueno, és igual. Si us ha passat algun cop, bueno. Que segur que a tot se li ha passat algun cop que li ha entrat algun hacker, perquè últimament està de moda, veig. Sí. És
que són uns cabrons, I bueno, la partida és una merda. És molt avorrida. La veritat, no sé ni de què parlar ja. Bueno, en el canal també tenim pensat fer una sèrie de Buscar i Destruir, que no us diré res. De veritat, crec que us agradarà moltíssim. Però bueno, no avançaré res, perquè encara se m'escaparà i ja no tindrà gràcia. Bueno, ja vols dir alguna cosa? Sí, bueno, que nosaltres per el Modern Warfare 3 no ens el comprarem justament quan surti, ens esperarem a veure els resultats que dona la gent del Modern Warfare 3 i tal, perquè potser és com el Black Ops, que ha sigut una mica, pues no... És una merda, no? Sí, és una merda. Pues ens esperarem i, bueno, ens esperarem perquè gastar 70 euros per gastar-los, pues no. No, la veritat, ens haurem d'esperar que la gent tregui gameplays, que comenti i que, bueno, ens esperarem. Bueno, aquí ja trec a Huey, això ho passaré ràpid, que això és un pal. Bueno, aquí m'inflo, perquè la veritat, si no t'infles, és que una bala ja te'ls carres i el rojo aquest no una planta bomba, amb el Huey. I aquí li faig entre cometes una mica de respawn, perquè, bueno, amb el Huey... El Huey Nocturne mates un i el mata